Benvinguts tots a la inauguració de la nova biblioteca de Vic. Un dia que esperàvem amb molta il·lusió. Portàvem anys esperant un moment com el d'avui. Una biblioteca que ha de ser i serà un gran equipament cultural per a la ciutat. Una biblioteca oberta, preparada, perquè cada un de vosaltres us la feu vostra. La biblioteca ens obrirà les portes a un nou projecte cultural que posa a les persones a davant de tot. Pretén crear comunitat i esdevenir un pol d'atracció perquè cadascú de nosaltres s'hi senti còmode i confortable. Penseu que per mi és la millor culminació d'una carrera professional, on la gent va patir i ho va passar malament de tots cantons. La ciutat ofereix companyonia, germanor, cultura i coneixement.